En aquest vídeo veurem com instal·lar un certificat SSL per al teu servei de hosting. Primer accedim al nostre SW Panel. Per començar, ens dirigirem a l'arbre de serveis, buscarem el servei de hosting i accedirem al seu dashboard. Farem clic a HTTPS i certificat SSL per instal·lar el certificat. Veurem un llistat dels diferents tipus de certificat a instal·lar. Marcarem Let's Encrypt SSL gratis. Un cop instal·lat, podrem forçar que totes les peticions que entrin per HTTP es redirigeixin a HTTPS marcant l'opció Redirecció HTTPS forçada. Un cop finalitzi, ja disposaràs del teu certificat SSL gratuït.